L'Institut Català de la Salut de la Catalunya Central, l'ICS, ha dut a terme un estudi que revela que, durant la pandèmia de la Covid-19, van augmentar les cobertures de vacunació antigripal en infants. L'estudi, signat per la pediatra osonenca Sílvia Burgaia, té en compte els anys entre el 2018 i el 2023, durant els quals s'observen les variables associades i el compliment de la vacunació contra la grip en edat pediàtrica, per analitzar com hi va influir l'arribada del coronavirus. La investigació explica que, a causa de la semblança entre els símptomes de la Covid i la grip, es va provocar una por en les famílies, que va provocar l'augment en la vacunació antigripal infantil. Això s'hi va sumar la promoció de la vacuna per a persones amb factors de risc durant aquella època. Amb dades, l'any 2020, el primer de la pandèmia, la taxa de vacunació contra la grip en infants menors de 14 anys amb factors de risc va estar 8 punts per sobre de la mitjana, un 36% respecte al 28% de mitja. L'estudi també mostra que els infants més petits i els infants amb determinats factors de risc, com asma o diabetis, tendeixen a vacunar-se més per prevenir la grip. D'altra banda, els que pateixen d'obesitat, malalties del cor o malalties celíaques no es vacunen tant contra la grip. A part, la investigació també conclou que, abans de la Covid, els nens i nenes immigrants es vacunaven més que els nadius, segurament per motius culturals. En canvi, durant la pandèmia, els dos grups es van igualar. L'article destaca la importància d'augmentar les taxes de vacunació i assegurar el compliment de la vacunació, ja que, sobretot en menors de 5 anys, la grip pot presentar greus complicacions i la vacuna permet protegir els infants. S'estima que, cada any, a Espanya, hi ha 50.000 casos de grip confirmats en nens i nenes de menys de 5 anys, 4.000 dels quals acaben en hospitalitzacions, 800 greus i 8 que, malauradament, acaben en defuncions. A partir de la passada temporada, 2023-2024, la vacuna antigripal ja està al calendari de vacunacions sistemàtiques infantil. Fins ara, només se'n vacunaven els infants amb factors de risc.